Quina set que tinc! Vés a buscar quelcom per beure, va. Ràpid. Com no m'estressa molt. He trobat vi! Ah, ai, las, que bé! És bo! Ai, las! Teniu vi! Sí, Tristan. Bé, Gràcies. És bo. sí. És aquesta! Malauradament, ara he de marxar. Però tornaré, no pateixis. D'acord. No, això no pot ser! Heu begut un beuratge el qual us promet fins la mort. M'ha sortit tot molt malament. Tristan, vine aquí. Venim, reina meva. La serventa m'ha dit que amb el beuratge que ens hem pres ens hem jurat amor etern i el nostre amor és impossible. Només hi ha una solució. Quina? Llancem-nos al mar. Així el nostre amor durarà per sempre. Estàs segur? No. Crec que és molt precipitant, però és la idea adequada.